Llavors, bueno, avui de teoria, no, em sortia sobretot això, us volia dir, la part de perquè sento això, no, aquesta part d'ansietat, d'angoixa, de totes les coses que tenim, de les exigències de les altres persones, del que sentim que hem de fer per elles, no, de tot el que la vida ens exigeix, que a vegades ens pot portar a col·lapsar. A col·lapsar, anar per la vida, com dèiem, activades amb el sistema nerviós activat, amb estrès constant, que podem funcionar bastant normal, des de fora se'ns pot veure bastant normal. Jo l'altre dia això, passejava per Vic anant a comprar unes coses i pensava anava activadíssima, cosa que no em sol passar normalment i aquests dies ja us dic. I pensava: "És que des de fora és que puc semblar normal, bueno, una noia que va amb una mica de pressa avui, però normal", no? I és com, no, per dins no estic bé. I és una diferència brutal, no? Per tant, a vegades de ser-ne conscient, no? De començar a sentir amb nosaltres, de parar atenció. Per això poso el focus en parar, tenir aquests moments per parar, perquè a vegades podem anar fent i no ens adonem que estem funcionant en aquest estat. Ah, sí, que ens pot portar això, simplement anar funcionant, funcionant, a col·lapsar, jo a vegades d'estrès i que des de fora pot no semblar tant estrès, no? Però el meu sistema nerviós ja està al tope i col·lapso. No, de dir: "És que no puc més amb aquesta persona que sento que està demanant molt de mi". Potser només m'envia un missatge curt, però sento la pressió, no puc més d'haver de fer això, d'ara d'haver de dir que sí amb aquesta persona que em demana això, d'haver d'estar per l'altra, d'haver hi ha moltes coses. No sé si us hi podeu sentir identificades o no. Llavors, per mi aquí hi ha la cosa de parar i de sentir. I vale, aquest estrès, això que en realitat no vull sentir, no, perquè prefereixo suprimir. En el fons, si estic funcionant així, és que no estic sentint completament. Estic sentint a un cert nivell, no, perquè el meu sistema nerviós sento que no estic bé del tot, no, però no ho estic deixant sentir del tot, no estic deixant que això aflori. I perquè a vegades no ho sabem fer, no tenim capacitat i és normal. Llavors, jo el que us proposo també amb les pràctiques és que pugui passar això. No, que podem anar ampliant aquesta capacitat, que pugueu sentir completament per llavors estar lliures, no, perquè això s'alliberi i per estar en un altre estat. Ah, sí, i i ens podem preguntar, no, i per què sentir? Vale, sí, està en un altre estat, però sentir és dolorós, no? A vegades sentir és profund. I per mi la cosa és que som dones, i som dones que triem ser dones, que triem sentir, que triem, ah, estar connectades al cos, no, estar connectades al cor, estar connectades al nostre plaer. Ah, llavors quan vius des d'aquí, és que no hi ha alternativa, és que has de sentir, no, l'alternativa és funcionar a aquest nivell que dèiem. I té avantatges, no? El dolor és dolorós, les emocions, pots anar profund, pots sentir molt, però té avantatges, que és el que dèiem, estar connectades al cos, estar connectades al plaer, a l'alegria, no? A la connexió amb tu, és que quan perds la connexió amb tu perds tot. És que ja està, és que tots els problemes venen d'aquí en el fons, no? Que és com, què ha passat? Per què estic així? Per què estic ansiosa? Per què no estic bé? Per què no acabo de què passa que no funciona? Què passa? Que no estàs connectada a tu, això és el que passa. Sí, i ho sento molts cops, no? A vegades que és com: "Ai, avui estic bé i les coses van bé ai, la vida és meravellosa i no, i surto fora i ho veig tot bonic i la meva vida és la mateixa", no? I hi ha dies que és com: "Ai, què ha passat? He perdut alguna cosa i el que perdem som a nosaltres mateixes que ens perdem. I i amb això us vull convidar a tornar, sempre sempre és tornar.